El nostre grup de recerca és un grup multidisciplinar on hi ha diferents línies de recerca liderades per diferents professors de fisiologia d'aquí de la Universitat de Barcelona i de l'IDIVAPS, i que bàsicament tracta d'entendre els mecanismes fisiopatològics de les malalties que causen excitació neuronal, hiperexcitabilitat neuronal, o bé malalties neurodegeneratives que normalment impliquen diferents tipus de canals iònics o diferents receptors per neurotransmissors o receptors de membrana, i que estan implicades en la fisiopatologia de malalties neurodegeneratives com ara l'Alzheimer o altres problemes crònics com per exemple el dolor o el picor crònic, o algunes mutacions que afecten receptors per neurotransmissors, receptors de glutamat, o bé canals iònics que, per exemple, participen en el cerebel, en la funció del cerebel. En comú potser tenen les diferents línies que utilitzen diferents tipus de tècniques electrofisiològiques, com aquestes que veieu aquí darrere, i que permeten registrar l'activitat neuronal i l'activitat de canals iònics en diferents teixits, en diferents tipus de neurones sensorials, neurones de l'hipocamp, en talls de cerebel o en talls de cervell, i permeten entendre una mica els mecanismes fisiopatològics de la malaltia. La idea és desenvolupar diferents tractaments per a alguns tipus de mutacions que afecten a diferents receptors de la membrana, com ja s'han posat alguns en marxa en clínica i que s'utilitzen a nivell pediàtric, o bé alguns que estem desenvolupant, per exemple, pel picor crònic o pel dolor crònic, i per tant que permeten una mica transportar la nostra recerca preclínica cap a la clínica.